Soc Antoni Sant Salvador, el president de la Fundació Banc dels Aliments de Barcelona. Actualment, després de moments potser una mica crítics i de moments més alts i més baixos, en aquests moments difícils, el banc té 181 voluntaris, hi ha més de 200 empreses del món agroalimentari que l'ajuden. Ho repartim a través de 312 entitats benèfiques i arribem a més de 125.000 persones de la província de Barcelona que reben constantment aliments subministrats pel nostre banc. L'any 87, concretament, es va fundar el Banc dels Aliments, ajudats per la Federació Europea de Banc dels Aliments, seguint la seva carta fundacional. Vam trobar una gran solidaritat, que es Bancs Europa és el primer interlocutor davant la Unió Europea per lluitar contra la pobresa. Allò més important és que la refundació del Banc dels Aliments és permanent. Donem i compartim, ho diu la nostra carta fundacional, i en aquests moments, darrerament, han tornat les barraques a Catalunya, que havien desaparegut el 92, torna a haver-hi pobresa i el Banc dels Aliments s'ha refundat per seguir lluitant contra la fam. La cadena solidària està formada per la indústria alimentària, el Banc dels Aliments i les entitats benèfiques. Primerament, la indústria, la seva responsabilitat social corporativa, cedeix els seus excedents al Banc d'Aliments, gratuïtament. El banc els controla i els reparteix gratuïtament a les entitats benèfiques. Aquesta gent es mereix rebre els aliments en perfectes condicions. El nostre rol dins de la cadena solidària és la fabricació de producte. Nosaltres el que hem de fer és proporcionar al Banc dels Aliments un producte d'alta qualitat i apte per al consum, perquè després el Banc dels Aliments, que té un rol clau en aquesta cadena, el pugui entregar als més necessitats a través de les entitats. La relació de Danone amb el Banc dels Aliments és una relació que fa molts anys que es manté. Des de la nostra responsabilitat social corporativa hem de fer aquesta entrega d'aliments, però no només del que siguin excedents, sinó d'una entrega constant i regular d'aliments, perquè el Banc dels Aliments no té un problema de proveïdor, cada vegada hi ha més gent que té necessitats i les empreses hem d'estar al darrere per ajudar. La veritat és que Gallina Blanca porta col·laborant amb el Banc dels Aliments des dels seus inicis, és a dir, fa ara 25 anys. I la veritat és que en moments puntuals, com campanyes específiques, encara intensifiquem més la nostra col·laboració, sobretot a través de la participació ja no sols de la companyia, sinó de tots els treballadors de Gallina Blanca, que cada vegada que hem de fer alguna cosa de recollida, no només d'aliments, sinó altre tipus de producte amb el Banc dels Aliments, tothom col·labora i, com diem aquí, ens arremanguem, perquè és un projecte molt maco amb el que ens sentim molt orgullosos de col·laborar. Puc dir-vos que al llarg d'aquests 25 anys amb els quals hem estat col·laborant hem donat uns 4 milions de quilos de producte, que traduït en un llenguatge que a Gallina Blanca tothom entén serien uns 36 milions de plats de sopa, és a dir, hem col·laborat amb 36 milions de plats de sopa. Actualment, des d'aquests 5 anys enrere, el que estem fent és la donació de les minves, aquells excedents de tota la nostra xarxa de 340 supermercats que són entregades a entitats socials col·laboradores del Banc dels Aliments. Volem agrair al Banc dels Aliments que ens hagin donat suport en aquest projecte, agrair a tots els treballadors de Capravo i a tots els departaments que han aconseguit que aquest projecte es portés a terme i aconseguir arribar al 2012 amb tota la xarxa dels 340 supermercats fent aquesta donació per nosaltres és un orgull. Moltes gràcies. Bàsicament la Fundació el que és un banc, recull el que la gent aporta, sigui empreses o sigui particulars, per donar-ho a qui ho necessita. Siguin entitats que preparen lots de menjar per gent necessitada o siguin menjadors benèfics que llavors es donen de menjar a gent també necessitada. Ningú cobra interessos, tots o donen o rebem, però tot de forma altruista. Dintre del banc hi ha un grup de voluntaris que es dediquen a aprovisionament, és a dir, són els que contacten amb les empreses per demanar-los tots aquells productes que ja veuen que no són comercialitzables però que són realment consumibles
i ens ho porten al banc. I després hi ha un altre grup, que és el grup de distribució, que és el que té les relacions amb les entitats benèfiques. És a dir, quan una entitat vol distribuir aliments del banc, se'ls homologa, és a dir, se'ls fa una visita, es veu quines instal·lacions tenen, quin sistema tenen de poder-ho distribuir, i si el banc considera dintre de la norma que té, doncs els queden homologades per poder-se distribuir. Nosaltres, com suposo que la majoria d'organitzacions, som voluntaris, d'una forma voluntària que dediquem temps, hores i esforç a col·laborar, però a la vegada, si no hi hagués la fundació del Banc dels Aliments, de res serviria el nostre esforç. Vull dir que nosaltres, jo almenys, com a voluntari d'Adra, Badalona, estic contentíssim de la col·laboració que tenim constantment per part del Banc dels Aliments. En aquests moments tenim una doble funció. Per una banda, fer distribució d'aliments de tota la cadena solidària, tant en lots com en menjar preparat que fem a la pròpia fundació. Les empreses ens donen una sèrie d'aliments i nosaltres venim a recollir-los aquí amb els nostres mitjans de locomoció i després els portem a la nostra entitat i els distribuïm. I per una altra banda, la Unió Europea, a través d'un pla d'ajuda alimentària a població amb dificultats, també ens fa unes entregues periòdiques cada 2-3 mesos i també és una part molt important del menjar que s'utilitza a les entitats. Pues, mi experiencia porque desde que yo llegué a España, yo no conocía a nadie, pues yo entré a la fundación, el Puchet. Ellos ayudarnos comida y donde podemos dormir y donde podemos buscar cursos, donde podemos ir para que no quedamos como sin ningún problema. Y básicamente ayudar a ellos, que ellos pueden ayudarnos. Yo estuve en Puchet y ellos me dicen que yo puedo, además yo decía que me gustaría ayudar como los demás, digamos, como cargar, descargar y estuve aquí, el Banco de Alimentos Voluntario, 6 meses. Me siento muy bien, la verdad, de ayudar a gente, porque soy una persona que me gusta mucho ayudar. Sobretot en aquests moments que estan sent una miqueta complicats a la meva vida, doncs he tingut tot el suport tant del Banc d'Aliments com de Càritas i d'altres entitats. I estic, la veritat, no penso que n'hi hagi un increment més d'immigrants ni de gent d'aquí de casa, sinó que a la gent de casa el que li costa millor a vegades és donar el primer pas, però són gent molt maca i que si et poden donar un cop de mà, la veritat és que sí. Doncs formar part d'aquesta cadena alimentària solidària per Cap Bravo és un orgull, perquè ens aporta un valor afegit a la nostra feina diària. Que nos es de mucha ayuda, porque nos entregan muchos alimentos y podemos así ayudar a muchísima gente que le hace mucha falta. Hemos de seguir ayudando a las personas a nivel nuestro, hacia las familias y a nivel del resto de las entidades patrocinadores para que puedan seguir entrando género alimentos de toda clase que sigui bien recibido y al mismo tiempo bien entregado. Vindre aquí, doncs, m'omple molt, aquesta és la veritat. És una sort d'estar a la cadena solidària del Barcelona 2012. Ens ajudeu a poder ajudar a molta gent. Moltes gràcies, Banc dels Aliments. Em sento molt útil fent una tasca en favor dels necessitats. Me siento muy bien por Banco de Alimentos porque es un sitio que ayuda a la gente que no tiene comida. Per Danone, la nostra missió és aportar salut a través de l'alimentació al màxim nombre de persones i aquelles persones que tenen menys recursos i que tenen més necessitats no poden arribar als nostres productes, amb la qual cosa, a través de la donació al Banc dels Aliments, aconseguim que aquestes persones també puguin tenir una salut. Em sento íntimament realitzat. Estic fent una labor que vull dir que dona el profit i això em satisfà molt. Als 62 anys vaig dir, deixo tot el que he fet fins ara per poder dedicar-me una mica a les persones que no tenen res i que jo els hi puc aportar molt humilment alguna coseta. Tots els treballadors de Gallina Blanca ens sentim molt orgullosos de poder col·laborar amb el Banc dels Aliments. Al llarg d'aquests 25 anys han desenvolupat una tasca molt bona, sobretot en aquests durs moments on la seva feina encara pren un protagonisme més important. Moltes felicitats.
Moltes gràcies a tots els que ens heu ajudat a través i durant tots aquests 25 anys a fer realitat totes aquestes utopies que preteníem.